Doncs l'Assemblea Nacional Catalana vol que el proper 11 de setembre els catalans fem un nou pas cap a la independència. I per demostrar que va de debò que volem ser un nou país d'Europa, un nou estat d'Europa, ens proposen o proposem de fer una gran cadena humana que travessi tot el país de nord a sud, des del Pertús, a la frontera amb França, fins al Canà, que és el límit amb el País Valencià. Vale, quants quilòmetres són de cadena humana? Tot aquest recorregut que passarà per la Nacional 2 fins a Barcelona i per la 340, Nacional 340 de Barcelona fins al Canà, són 400 quilòmetres. Tot el recorregut està dividit en trams de 500 metres i a cada tram pensem col·locar o pensem posar-hi o pensem destinar-hi entre 500 i 600 persones, com a mínim. I fent aquests càlculs, quantes persones es necessiten per a fer aquesta cadena humana ben completa, ben feta? Sí, jo crec que el problema no és un problema de quantitat de gent, que segur que en tindrem de sobres, perquè no es necessita ni la meitat de la gent que va estar a Barcelona l'11 de setembre passat, sinó que és un problema més aviat logístic de transport, de transportar tota aquesta gent als trams de carretera que els hagin assignat. Vale. Quines són els preparatius o les mesures de seguretat que s'estan prenent per a preparar aquest o que tindrem aquell dia? Sí, això és important explicar-ho perquè la gent estiguin tranquils i sàpiguen que tant la Nacional 2 com la Nacional 340 estaran tallades el dia 11 de setembre al trànsit durant 4 hores, és a dir, des de les 2 de la tarda fins a les 6. I a més, la cadena ha d'ocupar només un únic carril perquè l'altre es deixarà lliure a disposició dels serveis informatius, premsa, televisió i també dels serveis de seguretat, policia municipal, Mossos d'Esquadra, ambulàncies, etc. Vale. D'aquí de la Garrotxa, què esteu preparant per poder anar i participar d'aquesta cadena? Bé, a la Garrotxa ja hem enviat una invitació, una nota, invitant a una trentena d'entitats d'Olot i comarca. També hem enviat la mateixa invitació a tots els ajuntaments de la nostra comarca i a partir de la setmana que ve, el dilluns, al local d'Òmnium Cultural, que és l'altra entitat que col·labora a organitzar això, al local d'Òmnium Cultural d'Olot, de 6 a 8 del vespre, de dilluns a divendres, tota la setmana que ve i també la setmana següent, és a dir, les dues setmanes que venen ara, la gent que vulgui podrà venir a inscriure's tant en grup com individualment també s'hi convé. I hauran de dir si necessiten transport, autobús o volen anar pels seus propis mitjans. Per què és important inscriure't? Bé, insistim en el tema de que la gent s'inscriguin perquè per la complicació logística que implica distribuir tot aquest mig milió o milió de persones al llarg de 400 quilòmetres. I per assegurar-nos de que no hi haurà llocs on hi hagi un excedent de gent i llocs on la cadena quedi més mancada de personal. Per tant, insistim en la necessitat d'apuntar-se per saber en quanta gent podem disposar i fer una distribució ben feta. A ANC també està organitzant autobusos fora del que és Olot i en els altres municipis de la Garrotxa. Sí, en aquests moments, que estem molt al principi, tenim ja garantits dos autocars des d'Olot, com a mínim, i hi ha alguns municipis, com Argelaguer i Santa Pau, que també estan intentant fer el seu propi autocar. Però això és només el principi. Estic segur que si l'any passat vam ser 23 autocars que vam sortir de la Garrotxa per anar a la gran manifestació de Barcelona, aquest any pensem arribar també a la vintena, com a mínim. Vale, doncs recordes una mica la festa que va haver-hi l'any passat i el que s'espera d'aquesta cadena humana, que no és una concentració multitudinària en un sol punt, però que encara així es gaudirà i serà una celebració. Sí, sí, es vol que la cadena sigui una reivindicació i una festa alhora, és a dir, que sigui una cosa festiva. Per tant, la gent, per exemple, donada l'hora que es farà, que és a les 1714, a un quart de 6 pràcticament, s'ha de començar la gent a agafar de les mans
i la cadena s'ha de mantenir unida des d'un extrem del país a l'altre, almenys durant un quart d'hora o 20 minuts, per donar temps als mitjans de fer les fotos, els helicòpters, etc etc. I després la cadena ja es dissol, però està previst que molts grups i associacions portin faràndula, geganters, bastoners, sardanes, perquè l'estona que passarem a la carrera sigui més entretinguda. I des d'aquí volem convidar a totes les entitats que tinguin aquests mitjans que els facin servir. Explica'ns com és l'11 de setembre des del moment que agafes l'autocar i el preu que comporta. Sí, tota la gent que es desplaci amb autocar des de la Garrotxa anirem destinats a dos o tres trams d'aquests de 500 metres que estaran situats entre el Pertús i Figueres, una mica més al nord de Pont de Molins, sembla ser en aquests moments. I cal dir que l'ANC, l'Assemblea Nacional Catalana, es fa responsable i gestionarà tot el tema del transport amb autocar, que el preu que s'ha fixat són 7 euros per persona, però tot el tema del dinar, perquè donada l'hora que es farà tot això, arribarem al lloc de destinació sobre l'hora de dinar. El tema del dinar, el que estem dient i el que esperem és que tots els participants es faran càrrec del seu dinar, sigui a base d'entrepans, sigui un dinar de pícnic, sigui en un restaurant que pugui haver-hi per allà a la vora, però això corre a compte dels propis participants. I també el tema de l'aigua pot ser important si és un dia que fa calor. La gent ha d'anar preparada per poder menjar alguna cosa i no passar set.